Doncs jo me n'he anat fins al restaurant l'Arena de Salou, perquè com sabeu, a mi m'encanta menjar, i que millor que anar a bons llocs per menjar. En tot cas, fa falta grans professionals per aconseguir aquesta feina, surti endavant, quan arriben masses de gent amb moltes ganes, tant de vacances com també de menjar bé. I en tot cas, ara m'acompanya un d'aquests professionals, que és la Deix Poquet, que és el responsable del restaurant l'Arena de Salou. Moltes gràcies per acompanyar-nos i rebre'ns en aquesta terrassa que tots nosaltres estem vivint a través de la cobra. Moltes gràcies. Gràcies. Jo ara veig una cosa molt tranquil·leta, la veritat, a més amb aquesta pizza marina que ens arriba, aquesta marinada, molt agradable. Imagino que quan arriba el moment en què totes aquestes taules estan plenes, potser és un pèl més estressant com a mínim pel personal. Sí, està clar. Ara ja, doncs, bueno, l'època que estem ja es nota que estem una miqueta més tranquils, no? Però tot i així seguim treballant bé, sobretot a les nits. Però clar, l'estiu això s'omple, dia sí, dia també. I bueno, sí, finalment s'ha d'estar preparat, organitzat i fer-ho de la millor manera possible. I clar, jo imagino que deuen ser moltes hores les que us deveu haver de passar aquí per satisfer totes les necessitats dels clients. Imagino que fa falta algunes certes qualitats, no? Sí, bueno, sobretot el més important i el que jo més ho adoro és que hi hagi un bon ambient a la feina, no? Sobretot entre el personal, que hi hagi un bon equip, una bona cohesió, treballar en equip i que al final, sempre els dic, som la segona família, no? Estem aquí més hores que a casa, sobretot en temporada, i al final el més important és això, que hi hagi un bon grup, que estigui organitzat, que es treballi en equip i a partir d'aquí intentar passar-ho bé treballant, no? Passar-ho bé treballant, que això també és un d'aquests temes, que de vegades es demonitza un pèl la feina de darrere de l'hostaleria, que són moltes hores, però al cap i a la fi també hi ha la possibilitat d'intentar que aquesta feina sigui portada el millor possible, no? Sí, totalment. Jo sempre els transmeto d'aquesta manera, no? Que al final, quan es treballa bé, es treballa a gust i les coses surten bé, doncs és d'agrair i ho disfrutes, ho guardeixes, no? Al final el que busquem és que la gent marxi d'aquí contenta, satisfeta i quan ho aconsegueixes doncs és gratificant i marxar a casa a la nit pensant, hòstia, avui hem fet un servei espectacular, anar tot bé, la gent contenta i això també al final doncs ens fa estar nosaltres contents i seguir donant tot, no? I escolta, imagina't que ara mateix jo sóc el nou. Mira, t'he portat aquest nou cambrer, este Pipiolo. Sóc el nou, no en tinc gaire idea, una mica més i se'm cau el cafè. A part de tindre que anar com un pinzell, que és tal com va aquesta persona, sisplau, ensenyala, perquè va preciosa, m'encanta. A part d'això, quin consell me donaries per començar amb el tema de la restauració, de treballar molt de cara al client, que imagino que té la seva complexitat? Normalment, els juganets que no han treballat mai, el que més costa, més que agafar una safata i saber-la portar, un plat i tal, és el contacte amb la gent, el tracte amb la gent. És aquesta por, aquesta vergonya, i jo sobretot els dic que estiguin tranquils, que la gent aquí, que pensin que la majoria estan de vacances, que venen a gaudir, i que siguin oberts, que parlin amb el client, que no tinguin vergonya, que se soltin, amb els idiomes, perquè l'estiu imagino que aquí català i castellà poc de vegades. Sí, bueno, nosaltres aquí tenim molt de client de segona residència i treballem amb bastant client nacional, però sí, l'anglès i francès, bàsic, l'anglès i francès, últimament te diria que fins i tot més el francès que l'anglès, que passa que tenim molt de client alemany, belga, i al final tot el que no sigui francès, que al final acabes, tothom acaba parlant anglès, llavors anglès i francès molt. I ara, com a última pregunta, jo gran interessat en la cuina, ara deixo de ser el cambrer nou, ara passo a ser el client que acaba de venir per primera vegada. Soc un de 6, no tinc ni idea de què he agafat a tota la carta que tenim. La combinació que oferies, quin és el plat que més t'agrada de l'Arena de Salou? N'hi ha molts. Un plat. Bueno, plat estrella i que tothom, molta gent ve i repeteix tal, fem unes coques de pa de vidre, que n'hi ha una que és amb formatge de cabra, ceba caramelitzada i pernil ibèric, que està molt bona. Tenim moltes coses molt bones i diran, hosti, no m'has recomanat un plat de peix o una paella. També les fem molt bones, però la coca aquesta és famosa per la zona, sí. Per qual? Doncs res, ara anirem a veure què tal de bo està aquesta coca de vidre. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Fins la propera. Adéu.
m'he colado hasta la cocina, com diu la, la frase. I per què ho he fet? Doncs perquè, escolta, en llocs així, on es té que cuinar molt, però també es té que cuinar bé, és important tenir-hi grans professionals com el que, per exemple, ara mateix m'acompanya, que és el Sergio Ramos, chef del restaurant L'Arena de Salou. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui. A vosaltres. Què és el necessari per afrontar grans temporades, com són, per exemple, les que arriben amb les temporades d'estiu? Què és el necessari per afrontar jornades amb molta gent? Hombre, primero tener un buen producto, que no falte, y luego estar bien preparado. Imagino que per tenir aquest bon producte és important també tot aquest tema del producte de proximitat. No, imagino que és un tema que també es tracta des de la cuina. Sí, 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 de proximitat, tot el que se puede, que és quasi tot, i ja està. Un bon producte. Imagino que, home, estem a Salou, estem just al costat de la, de, del mar, imagino que tots aquests menjars del, derivats del peix, del marisc, deuen ser molt importants, no?, per portar-los a la carta. Sí, sí, tienen que ser muy importantes, tienen que ser frescos y intentar que sea de aquí, de proximidad. De proximitat, peix, marisc, però, sens dubte, aquí ve molta gent. Però, en tot cas, ara que ja ens acostem amb aquest final ja de la temporada d'estiu, des de la cuina, com ho plantegeu? No sé si noteu el canvi. No, en principio no se ha notado el cambio con el año pasado ni nada, este año se ha trabajado muy bien y de todo tipo, de todas las nacionalidades. Que clar, també és un dels temes, al cap i a la fi una mica som una espècie d'ambaixadors de la gastronomia per a tota aquesta gent que ve de moltíssimes parts del món, imagino que els països de, per aquí a prop d'Europa, per exemple de nacionalitat francesa, sí, sí, o de centre d'Europa, i vosaltres sou els encarregats de demostrar-los que la cuina mediterrània és la millor de totes. No, la millor de totes. Sin duda, sin duda. Sin duda alguna, la millor de totes. I sobretot el restaurant d'Arena. Vale, i ara, si ens tinguessis que dir un plat, en plan, el millor que et pots venir a fer al restaurant L'Arena de Salou, quin és? És que saben todos por un igual. Saben todos. Los arroces, tenemos el crujiente de pollo, que sale bastante bien. Todo, entrecot, es que no tendría todo lo que hay en la carta, es bueno. Doncs ja està, ens haurem de demanar tota la carta. No sé si tindrem suficient estómac per poder-ho provar en un sol dia, però en tot cas, Sergio, moltíssimes gràcies per obrir-nos les portes de la teva cuina. A vosaltres.